Bona nit, amics i amigues del poble i els voltants. Amics i amigues del folclore i les tradicions populars. Amics i amigues del nostre grup de danses i cançons de Castalla. Com a integrant del grup, és per a mi un gran plaer i una gran satisfacció poder representar-la aquesta nit i presentar el que anem a fer. En aquest lloc emblemàtic i poder compartir amb tots vosaltres la celebració del nostre 65 aniversari. I resulta molt especial per a nosaltres pel fet d'haver arribat fins ací quasi sense adonar-nos compte, sent fidels a la raó de ser més important del grup, mantenir viva la història de Castalla, continuar amb aquest llegat de música, dansa, ball i tradició que els nostres avantpassats ens han deixat i cuidar que arribi quasi que intacta a les generacions futures. A més, de viure també moments inoblidables com els que acaben de contar els meus companys. Viatjant enrere en el temps, són infinites les anècdotes i curiositats que el grup i tots els integrants que per ell han passat poden contar. I així hem volgut començar, compartint amb tots vosaltres records i bons moments, viscuts ballant, cantant, rient i portant el nom de Castalla arreu de bona part de la geografia espanyola i més enllà de les seues fronteres. Grupo de coros y danzas de la sección femenina. Amb aquest nom es va fundar a Castalla en l'any 1948 el primer grup de danses. Unes quantes joves d'aquella època van començar el llarg camí que avui seguim recorrent el grup de danses i cançons. Van ser dècades molt productives amb el suport dels organismes oficials de l'època i el grup va començar una important tasca de recuperació de tradicions i de retrobament amb la cultura popular. L'any 1982, el grup recull el relleu de la secció femenina i comença una nova etapa amb avantatges i llibertats, però també amb dificultats, principalment per al finançament. Durant aquesta època s'aconsegueixen moltes coses importants que fan que el grup sigui el que avui coneixem. S'inscriu al registre de la Conselleria d'Interior de la Comunitat Valenciana, i ja és, per tant, legal. S'amplia el repertori amb diversos balls i s'integra en la Federació Espanyola d'Agrupacions de Folklore, fet que permet estar relacionats amb entitats folklòriques de tota Espanya. Thank you.
l'escenari ha canviat al llarg d'aquests 65 anys. El de Castellut i Castelluda, amb els pantalons negres i els jupetins negres i els mantons de manila i les clavellines, van ser durant molts anys el nostre emblema. Però els temps canvien i allà per principis dels anys 90 el grup va fer una renovació d'armari molt diferent i molt important. Seguint els consells d'una gran indumentarista, van estrenar els trajes típics de la València de les segles XVIII i XIX, molt més coloristes i molt més rics. Des d'ençà hem barrejat els castelluts i els valencians. I avui, com acabeu de comprovar, n'hem estrenat uns més fresquets i més estiuencs, però sense perdre l'essència tradicional, amb els galls de la jota rodà i el xafat, i els que venen ara, el trompot d'Ibi i la jota de Xixona.
història ha estat la constant i indefinida presència de xiquets i de xiquetes al llarg de la seva andadura. Des de sempre, el grup s'ha nutrit d'aquesta cantera de balladors, balladores i músics, que amb el pas dels anys han passat a formar part del grup adult. I s'han involucrat a ensenyar a les que venen estimant per darrere. Així està el resultat. Els més menuts, d'avui en dia, els ballaran l'U de Viat, la Sandinga de Xixona i la Pedreguera. Un bon grapat de llavoretes que esperem veure gràcies a 65 anys. Thank you.
sé, claro, no sé por. No sé por la imagen. O sea, entonces. Thank you.
dolces, d'aquestes bandúries i d'aquests llaüts, amb la força d'aquestes guitarres o l'estrèpit de les castanyoles o la dolçaina. Melodies conegudes i reconegudes per tots, lligades a dies de festa popular, nits de ronda i jornades d'alegria. Pel nostre grup han passat músics de llibre i músics d'oïda, però sobretot músics de cor. De la mà d'un bon grapat de tocaors i tocaores i de cantaors i cantaores, les nostres cançons i les dels pobles del voltant han arrencat clamorosos aplaudiments en actuacions a places i escenaris, a la ràdio o a la televisió. Ja hem arribat fins i tot a guanyar primers premis nacionals allà per als anys 50. I és que ja sabem que sempre que hi ha música, sempre hi ha festa. Disfruteu amb el fandango rodat, el bolero estrella, la colimenca i la jota de tinya. Vamos.
amb l'alegria d'aquest últim ball, aprofitem per a donar-li una alegria a algú. Durant dos mesos ha estat exposada en la tenda del Sedaví un mantó de manila. I el número guanyador, amb el sorteig que es va fer ahir, va ser el 550, el 550. Per tal de fer entrega del mantó i de tan preciat regal, demanem la presència aquí a l'escenari d'Anna, la presidenta del grup, i a la persona agraciada del mateix que sé que s'encontra pel mig del públic. Per favor. Un aplaudiment per a ella. Thank you.
final, un gran final per a aquesta celebració del nostre 65 aniversari. Bona nit i per molts anys.
Ah, sí. Ahí va ser el jardín de la Mini Falta. Perquè ja tenen la Mini Falta. Un d'altre. Qui era la Mini Falta? No, això no sap. Ricky. Ricky en Falta. I era Jordi. I Jordi no. Jordi, la peluca. El circuit de Mónaco no el conec. Ah, mare. Has canviat de tot. Esperemos, ¿eh? 65! 65! Elvira, que no el veig! Elvira, no el veig! Puja d'una caïda! Cristina! Bueno, va, va, va! Pichi!